El Centre d'Atenció Primària Integral de Baixamar, a Vilanova, mantindrà les seves principals característiques de servei, malgrat que ara forma part del Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf. Fins ara el CAPI estava integrat dins l'organisme municipal AISA. Es tracta d'un canvi aparentment intern i tècnic, però que ha de permetre també un millor funcionament del CAPI de Baixamar, sobretot fent-lo més àgil i, de retruc, facilitar una millor atenció als seus usuaris. Pel Consorci, l'entrada d'aquest centre també és important, ja que és el primer de l'atenció primària que gestiona de manera directa. Des de l'1 de gener, el CAPI de Baixamar de Vilanova ja no el gestiona l'organisme municipal AISA, sinó el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf. Un canvi que ha de servir al CAPI per poder treballar amb molta més agilitat en alguns aspectes de la seva feina més interna. La compra de material i equipaments sanitaris o la mateixa contractació de professionals segueix una regulació i uns processos diferents en funció de si es depèn d'un organisme autònom o d'un consorci. I més enllà de la situació econòmica d'AISA, la demanda d'aquesta agilitat és el que ha afavorit l'entrada del CAPI de Baixamar al Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf. Per als usuaris del centre, això no suposarà d'entrada cap canvi, i per al consorci. Aquesta operació també pot ser un aprenentatge perquè és el primer centre d'atenció primària que incorpora, ja que fins ara gestionava tres hospitals, el de Sant Camil, el de Sant Antoni Abat i el de Vilafranca. No es pot oblidar que aquest és un ambulatori especial, ja que és un dels pocs que combina l'atenció sanitària amb la social, una essència que no es vol perdre. Podrem explorar nous sistemes de coordinació mantenint el que és l'essència del CAPI, que és, per mi són dos. Una és, sobretot, la I de CAPI, que és un sistema integral entre sanitari i social, que és capdavanter en Catalunya i en altres llocs. És un projecte que ja va ser novedós en el seu moment i que continua sent novedós. I després l'altre és mantindre aquesta autonomia de funcionament i de gestió que tenen els professionals del CAPI, que actuen quasi com si fos una cooperativa. Ara aquest centre d'atenció primària i el consorci treballen per acabar d'encaixar com es reforça la seva coordinació, tenint en compte que no es comença de zero, ja que d'una manera o altra la relació entre ells sempre ha existit. L'activitat mèdica i assistencial del CAPI de Baixamar va creixent, un motiu més pel qual es feia necessari dotar-lo d'una agilitat que sota el paraigües d'AISA no tenia. Aquesta agilitat operativa és el que nosaltres necessitàvem des de fa un temps ençà, que creiem que és la nostra petita escollo que hem pogut resoldre amb el tema del consorci. Crec que és una experiència molt, molt bona, la que se'ns ve per davant. És una aventura per obrir, molt motivadora per tots els professionals i les persones que treballem aquí. I si tot va bé, el benefici l'usuari el podrà notar perquè l'agilitat serà una mica millor. Actualment el CAPI de Baixamar compta amb una plantilla de 45 professionals i té assignada una capacitat per atendre 18.000 pacients, una xifra que ha anat augmentant en els darrers anys.